Notícies d'Alacant, de la comarca de l'Alacantí. Les notícies del País Valencià i dels països catalans. Notícies del món sencer. L'Astral d'Alacant. Bon dia i salut. Esta setmana, un individu sense identificar s'ha dedicat a llançar merda sobre l'Ajuntament d'Alacant i alguns edificis públics. Els servicis de neteja han tingut que treballar de calent. Se veu que la tufarrera era tan gran que no podia aguantar-se. Aixina que, alertats per la poentina, alguns veïns van fer saber la situació a les autoritats. Achava el destrellat, com si no tingueren prou merda i cagallons de totes les classes, que ne tenim abundant. Ai, fas divina, misericòrdia. I en Campello tot està preparat per a l'homenatge a Rafael Altamira, intel·lectual que va haver-se d'exiliar durant la guerra i que va morir a Mèxic. L'esdeveniment ha alçat molta polsaera perquè se preveu la presència de Felip VI, un tio que simplement és el rei gràcies a que Altamira es va exiliar, gràcies a que els feixistes van guanyar la guerra, gràcies a que son pare és un puto lladre i gràcies a que ell és un panoli que només que es dedica a tocar la fava. I en Sant Joan i Mutxamel, els veïns demanen que el tramvia passe per aquestes poblacions, igual que passa per Sant Vicent i el Campello. Demanen al president de la Generalitat, Carlos Malson, que complisca la seva promesa. Gent, bon rigueu. Però sí, rigueven. I els veïns de Benalúa, Sant Gabriel i Gran Via Sur han tornat a protagonitzar la marxa de les lluvernes, en la qual demanen a l'Ajuntament que posa llum en el Parc del Mar, que això està tan fosc que posa esclate de la màquina. I qui sap què més coses. I la jutge d'instrucció de Catarroja, que investiga la gestió de la dana, ha donat un termini de 5 dies a la Generalitat Valenciana perquè comunique qui va donar l'ordre d'enviar l'SMS d'alerta per l'aullaüt. I el malson, que no sabem si s'ha sullat en el tratge o si se n'eixirà de rosetes i s'animarà a fer ja qualsevol cosa, pixar pel balcó o ser un dirigent de la màfia internacional. Bé, no, esto ja ho és, esto ja és. I parlant de la màfia, l'exconseller del PP, Serafín Castellano, ha sigut condemnat a 1 any i 9 mesos de presó per pertànyer a un grup de delinqüents que furtaven diners dels que estaven reservats per a la lluita contra els incendis. O siga, que no se pot ser més lladre i més refill de puta. I l'Assemblea de les Nacions Unides està estudiant el cas del llanterner que se li veu la regatera. Per què passa això? Quin és el misteri que hi darrere? Un comitè d'experts ha sigut designat per a esbrinar-ho. I la presidenta del govern balear, Melida Proens, en unes declaracions en exclusiva per a l'Astral, ha dit que vol aconseguir que ninguna persona puga viure a les Illes Balears que no siga turista. Repetim, el seu projecte és que no hi puguen viure els turistes. Això ens ha recalcat en una entrevista en exclusiva per al nostre mitjà. I en l'Alguer s'ha fet un pas endavant en la normalització de la llengua catalana. L'Alguer acaba d'oficialitzar la nomenclatura en català com a prioritària als establiments i serveis municipals. Sota l'escut quadribarrat, la nova denominació serà bilingüe i el català preferent.
I a la Catalunya ocupada per l'estat francès, l'escola catalana, la Bressola, ha encetat una campanya per a recaptar fons. En això volen resistir als atacs constants de Napoleón Macron, el temible. I en notícies internacionals, el president dels Estats Units ha proposat ni més ni manco que fer fora a tots els palestins de Gaza i reubicar-los en un altre puesto. I el tio damunt diu que en Gaza faran una cosa així com un Benidorm gegant o no sé què. Mare meua, com està la cosa. En Alacant no plou. No plou ni gota. Sí, que no plou. Ni gota. Bon dia, sóc el professor A. Brasit. Avui vull parlar-vos d'un tema que és molt important. Avui vos explicaré què és el que hem de fer per a que no s'extingisca la nostra llengua, el català, el nostre valencià. Com ho podem fer? Veureu, és molt senzill. Simplement parleu en valencià, xerreu català. Parleu en valencià, parleu en català. No canvieu de llengua, no mudeu de llengua, que no mudes de llengua. I si n'hi ha algú que això li molesta molt, que se'n vagi a fer punyetes. És molt fàcil. Si continueu, que sou un tall de cabrons i de punyeters, fent lo que feu fins ara, la llengua catalana, el nostre valencià, s'extingirà. Per què? Doncs és molt fàcil. Si parleu en català, valencià, soles en la iaia i en els quatre amics, la llengua s'extingirà de forma irremediable. Professor, jo li volia comentar el cas de l'home que fa 30 putos anys que viu a Barcelona i que no parla mai en català, no sap dir ni una paraula. Com és possible? Com és possible això? Doncs jo li diré, senyora, això és possible perquè som un poble de retrasats mentals. Si nosaltres no parlem la nostra llengua, la gent de fora no la podrà mai aprendre. És que és molt evident, hòstia. Una pregunta, professor. Què fem amb els fatxes que odien el català valencià? Què podem fer? Doncs veges, això és molt fàcil. Això serà bufar i fer ampolles. Quan parlem la nostra llengua sense complexos i la gent l'aprenga, la minoria de fatxes tindran que fer-se fotre. Així n'ha de senzill. Si és que són faves contaes. Faves contaes. És que no sé per què mos costa tant. Per què? La Mantalcón i el Cabasser, on anirem? Al Postiguer. La Mantalcón i el Cabasser, on anirem al Postiguer. Arreando xipam-pum, arreando xipam-pum. Una volta passejava un guàrdia municipal, passejant-se per la plaça cap amunt i cap avall. I la bragueta li faltava una manzaneta i un botó, per allí se li mostrava don Joaquín, el director. La Mantalcón i el Cabasser, on anirem? Al Postiguer. La Mantalcón i el Cabasser, on anirem al Postiguer. Arreando xipam-pum, arreando xipam-pum. Una volta quan tornava el tio per